El nostre desig és a tocar. Anem a fer-lo realitat. Nosaltres ho vam defensar quan ningú hi creia. Ara no ens podem equivocar. Ningú ho ha tingut mai tan clar com nosaltres. Sempre hem sabut com fer-ho, i ho farem. O saps algú que vulgui anar tan lluny com nosaltres? Ara molts ens acompanyen, però som nosaltres l'única garantia d'arribar-hi. Ni pactes al Majestic, ni tripartits, ni putes, ni ramonetes, ni federalisme, ni la por al cos. Només Catalunya i els catalans. Jo ho veig clar, i estic segura que tu també. Jo no penso afluixar, i sé que tu no ho faràs. Digue'm la veritat. Oi que hem fet canviar les coses? Oi que ara som majoria els que hi creiem?